Avui farem un dels plats més famosos de la cuina italiana. No serà ni pasta, ni pizza, ni lasanya, ni risotto, ni amanida caprese... Què? Hi caieu? Se dona una pista. Farem servir patata. Per a fer els gnocchi, farem servir patata Kennebec, que és una pataca bastant farinosa, però ens aguanta bé la cocció, no es trenca molt. Llavors, amb pell, les posarem a bullir. Jo tinc aquí... Ai, he de posar sal a l'aigua. Això és superimportant, eh? Posem un grapat de sal. I quan l'aigua estigui ben a foc viu, quan estigui bullint, posem les pataques. Jo estic posant 600 grams de pataca. Estes, per la mida que tenen, estiran uns 40 minuts. Però ja sabeu que les pataques sempre tenen mides diferents, llavors el que hem de fer sempre és punxar-les en un ganivet o en un palet de fusta i quan estiguin tendres doncs ja les podem retirar. Llavors, aquestes ja es dic, uns 40 minuts. M'enganxeu acabant de pelar les pataques. Vinga. I ara, una cosa que a mi m'encanta, que és el passapuré. Ens anirà molt bé per aquesta recepta, perquè així ens deixarà la pataca ben desgranadeta. Tallem una mica, perquè l'agafi millor. Vinga, ho tenim. Abans, els gnocchi només se feien amb farina, ou i aigua. Però quan ens va arribar la pataca d'Amèrica, se va incorporar en aquest plat. Tenim aquí la pataca i ara li ficarem dos ous, dos rovells, de fet. Els trenquem. A veure... Les clares no les aprofitarem per aquesta recepta. I ara sí, posem els dos rovells dintre de la massa. I anem afegint ingredients. Posarem 100 grams de farina. ...200 grams de parmesà ratllat... ...i ho anem integrant. Li posarem també mantega. La tinc aquí... pomada, així s'integrarà més fàcilment. I una mica de nou moscada. I ara això, ho anem treballant fins a tenir una massa homogènia. Una vegada ho tenim una mica integrat, ens podem ajudar de les mans per acabar de pastar-ho bé. I fixeu-se que ja ho tenim integrat. Mireu. Ara fem una bola i el que vol esta massa és repòs. Repòs i fred. Llavors, deixarem que s'hidrati bé, s'hidrati la farina, que s'acabi de compactar bé,
donant-li 2 horetes de nevera, taparem i al fred. La massa ja ha reposat aquestes 2 hores. I ara aquí tinc aigua, que ja l'estic començant a escalfar, perquè els gnocchi els bullirem. Llavors, el que hem de fer ara és la part potser més complicada de fer gnocchi, perquè al final és una recepta molt agraïda i molt senzilla. Ja heu vist que la massa es fa molt ràpid. Després, a l'hora de bullir, ja ho veureu també que és molt intuïtiu i molt senzill. Però a l'hora de formar-los és quan ens entretenim una mica més. Llavors, agafarem una mica de sèmola, la posem sobre la taula de treball, agafarem un xurret de massa i farem un tub. I ara, una vegada ho tenim, anem tallant trossets de la mida més o menys d'una falange. Veieu? I en això farem les nostres boletes. I ara, una vegada tenim la pasta porcionada, el que farem és fer una bola i li donarem forma. Se li pot donar forma de diverses maneres. Una pot ser en una forquilla, que tots ne tenim a casa, i el que fem és apretar. I fixeu-se que tenim la forma del gnocchi. Això ho posarem amb sèmola perquè no s'enganxin. Una altra manera és amb aquesta fusteta, que són especials per a fer gnocchi. Si la teniu, doncs perfecte. Tornem a fer una boleta. I ho podeu fer amb la mà o amb el palet que porta. L'acompanyeu. I si us voleu posar creatius, podeu agafar coses que tinguéssiu per casa, per exemple, un ratllador a l'inrevés i li doneu la formeta del ratllador. De fet, això de les ratlles al gnocchi és per a que la salsa s'integri bé. Perquè si fossin llisos, que a vegades els fan, llisos, però quan són llisos no s'integra tan bé la salsa, no es queda enganxadeta a la pasta. Una vegada els passem per sèmola, els anirem posant en una safata que quedin ben rectets, que no s'amuntonin, que si no es poden xafar. Ara seria el moment de congelar-los si els volguéssiu congelar. Com que això és una cosa laboriosa, podeu fer-ne molts, llavors els poseu ben planets, els congeleu i una vegada estan congelats els poseu en una caixeta i els guardeu al congelador. Després els coeu i tardaran una miqueta més en coure i ja està. Això ara els posaré aquí a la safata, els posaré tots i després els portaré a la nevera. Nosaltres avui no els congelarem, els farem frescos. Una cosa molt italiana també, utilitzar l'alfàbrega. I en aquest cas li donarem el protagonisme que es mereix. Farem un pesto genovès, que és el pesto més conegut que hi ha, el pesto més tradicional, no? Que es fa amb alfàbrega, amb pinyons, amb oli d'oliva, amb all, però ja ho sabeu que de pestos n'hi ha moltíssims. N'hi ha de tomaca, se'n fiquen en espinacs, en julivert, amb altres fruites seques, per exemple, en ous o avellanes, ametlles. Agafarem un braç elèctric. Ja que he agafat l'alfàbrega, posarem totes les fulles a dintre.
Me'n reservo una miqueta per a l'emplatat final. Posarem dos grans d'all, també. Traurem lo germinat. Aquí posarem sal gruixuda, també. Un grapat. I els pinyons, que ja estan torrats. Mos prepararem 120 mil·lilitres d'oli d'oliva. Preparem per a turbinar. Una vegada comença a fer pasteta, començarem a afegir l'oli a poc i anem emulsionant. Una vegada hem integrat l'oli, posarem dins formatge. Tenim dos formatges italians, supertípics d'Itàlia, el parmesà i el pecorino. Cap a dins, les dues. I ho acabem d'integrar tot. Ja tenim llest el nostre pesto. Deixeu saber quin pesto mos ha quedat. Anem a buscar els gnocchi, que els tinc a la nevera. Fixeu-se que els he tapat en un drap de cotó. Els tinc aquí tots preparadets. És important que els guardéssiu a la nevera l'estona que esteu fent el pesto, perquè si no, com que porten ou i tot això, més val que estiguin en fred. Llavors, ara posarem un grapat de sal a l'aigua, la tenim ja bullint. I abans de dir que els gnocchi són molt agraïts de fer i molt intuïtius a l'hora de coure. Per què? Perquè ells sols te diuen quan estan fets. Els posem a l'aigua, i ja veureu que comencen a surar. I quan comencen a surar és que ja estan fets. Els posarem tots de cop perquè tinc molta aigua aquí, però si teniu una olla més petita, se recomano que ho féssiu per tandes. Fixeu-se que ja estan surant. Els que van surant se poden anar retirant i anem esperant els altres.
que vagin pujant. Si deixem al bol una mica d'aigua de cocció, no passa res, mos anirà bé per a barrejar un lo pesto i que mos quedi més emulsionat, més cremós. Ja estan tots. I ara li tirarem la salsa. Amb l'ajuda d'una cullera anem remenant, que s'impregnin bé d'este pesto. Oh, quina pinta! I ara ja estem acabant. Anem a posar una ració aquí al plat. Li ratllarem una miqueta de parmesà. I ho acabem en unes fulletes d'alfàbrega, que me les havia reservat. Jo no sé com ho veieu a casa, però jo tinc unes ganes de tastar-ho ja. Mireu, mireu. Això és meleta de romer.